3 minuts. Doncs, doncs hem parlat de creació, hem parlat de suport i doncs intercanvis transfrontalers, com diguem, és de moda. Jo sé que has rebut tu Nicolas Petit de Nu. Sí. No sé si tu de Catalunya Nord has rebut grups. Sí, jo fa anys, bueno, fa com un parell d'anys, havíem fet unes reunions amb el, i ara quedaré fatal i no recordaré el nom, el director del Festival de Jazzebra, Sí, Jan Kos. en Jan Kos, exacte, perdona. I bé, finalment no va quallar en res concret, però bueno, bueno, perquè a vegades ja per diferents motius no pot acabar de quallar la cosa, però intercanvis n'hi han hagut, reunions n'hi van haver-hi Sí. com per 2 anys. De fet, sembla com si el tema transfronterer, com que l'haguem de provocar, quan hauria de ser una cosa molt normal. Saps Sí. allò? Dius, no, grups de Perpinyà que venen aquí i grups d'aquí que van a Perpinyà. Ostres, quina cosa tan innovadora. Però si fem amb grups de Manresa I tant. i grups de Girona o grups de Tarragona, que estan més lluny. Llavors, més que el fet de fer venir els grups, el que hem de fer, jo penso, és posar-nos d'acord a nivell de funcionament dels que programem els uns als altres. Perquè llavors la dinàmica dels grups vindrà si nosaltres estem comunicats i treballem en conjunt. Saps? Més que no, farem un intercanvi de grups, vale. I un cop l'hem fet, dius, què passa? Ostres, doncs, fins d'aquí 2 anys no ens tornem a proposar. Clar. No, ha de ser molt més de dir, tinc aquesta banda aquí que està despuntant, i penses doncs, que pots fer un concert a Vic, doncs també el pots fer a Perpinyà. És com És que hauria de ser una cosa molt normal. augmentar una mica el circuit, Sí. no? En lloc d'un concert puntual que fos un circuit més ampli i que s'ampliés per Sí. aquí, diguéssim, per Evidentment. aquesta zona. Hi ha ajudes europees per això. Exactament. De fet, nosaltres, Cases de la Música, havíem fet un projecte d'intercanvi, no en Perpinyà, sinó, de fet, sí, amb la regió de Languedoc-Roussillon, de poder fer intercanvi. I el primer el van fer de bandes. I, bueno, és el típic que bandes venen aquí i tal, però, clar, el recorregut no és tant. I llavors el segon any el van fer d'agències. Agències de booking catalanes que tenen uns artistes i agències franceses que tenen uns Sí, artistes. però de Montpellier. Sí, clar, És molt jacobí. clar. I llavors es posen d'acord entre ells perquè l'agència de França intenta moure els artistes dels d'aquí i l'agència d'aquí intenta moure els artistes de França. Llavors, no era només allò de jo vinc a tocar a casa teva, sinó que jo trobo algú que intentarà fer-te de representant a la meva zona i va una mica més enllà. Però és el que tu dius, que hem anat més amunt i potser no, Perpinyà ens ha quedat al mig, no? I era molt més...